La crecida del Ebro en los últimos días parece dar una tregua. A pesar de que la Confederación Hidrográfica del Ebro ha informado de que el río ya está en su cauce y se ha rebajado el nivel de alerta al mínimo, lo cierto es que la crecida ha causado importantes daños en los cultivos, huertas, granjas e infraestructuras en numerosos municipios de Navarra, La Rioja y Aragón, quienes conocerán a cuánto ascienden las pérdidas económicas en los próximos días. Al respecto, el secretario general de Som Valencians, Jaume Hurtado, ha defendido el trasvase del Ebro y ha lamentado la derogación del Plan Hidrológico por Zapatero y la falta de acción del Gobierno central para solucionar los problemas de escasez de agua en tierras valencianas. Des de Som Valencians creiem que és fonamental que el trasvase de l'Ebre torni a estar en l'agenda política valenciana i creiem que va ser un gran error la de la seva derogació en 2008. També creiem que Mariano Rajoy no ha fet absolutament res per a tornar a ficar en marxa aquest trasbàs i que els diputats valencians del Partit Popular estan molt callats, no volen incomodar al seu jefe en Madrid i únicament un partit com Som Valencians pot defendre en força, tant en Madrid com en Brussel·les com en València, l'importància que té aquest trasbàs per al camp, la indústria i el turisme valencià. L'últim episodi de crescuda del riu, que ha negat tot Aragó, contrasta en la greu manca d'aigua que tenim en les conques del Xúquer i del Segura, que no arriben al 29% de la seva capacitat en els pantans dels rius. Creiem que fa falta ja ficar-se en marxa per a fer el trasbàs de l'Ebre, però també hem d'intentar treballar en la reforestació del bosc tradicional valencià i ficar en marxa les desalades que són molt importants també per a puntualment aportar aigua al sistema.